Hola de nou classe, benvingudes i benvinguts a un nou vídeo. Aquest és el quart sobre les reaccions químiques, per a tercer d'ESO de l'Institut dels Alfacs, a la Ràpita. Avui parlarem del model de col·lisions i de la velocitat de les reaccions. Veurem què es necessita perquè una reacció es produeixi i quins factors i condicions afecten a la velocitat d'una reacció. En una dissolució, les molècules dels reactius es troben en moviment constant i xoquen entre elles contínuament. No obstant això, aquestes col·lisions no són sempre efectives. Perquè una reacció tinga lloc, és necessari que les molècules xoquen amb una orientació adequada, de manera que es trenquen uns enllaços i es formen uns altres, formant-se així les molècules dels productes. El trencament d'uns enllaços i la formació d'uns altres requereix superar una mena de barrera energètica. Tal com esteu veient en aquestes imatges, les molècules s'aproximen entre elles, però necessiten una energia inicial que els permeta superar aquesta barrera i unir-se per formar nous compostos. Aquesta energia necessària s'anomena energia d'activació. Ara que ja sabem què és l'energia d'activació i que són necessàries moltes col·lisions, podem parlar dels factors que afecten a la velocitat de reacció. El primer factor és la temperatura. Com més temperatura té una dissolució, més energia tenen les molècules i més ràpid es mouen. D'això en diem més energia cinètica. L'augment de l'energia cinètica de les partícules, gràcies a l'augment de la temperatura, fa que hi hagi més xocs entre elles i, per tant, més probabilitat de que es produeixin col·lisions efectives. El segon factor és la concentració. Com més concentrats estan els reactius, més probabilitat hi ha de que xoquen entre ells. És el mateix que passa en aquesta imatge. En quin costat creieu que hi haurà més probabilitat que xoquen els vaixells? En el de l'esquerra o en el de la dreta? Efectivament, en el costat on hi ha més vaixells, més concentració. Per tant, com més concentració de partícules o reactius hi ha, més col·lisions es produeixen. Un altre factor és el grau de divisió dels reactius. Si intentem dissoldre un terròs de sucre sencer, tardarà molt més que si utilitzem la mateixa quantitat de sucre finament dividit. El mateix passa amb els reactius. Com més finament dividits estan, més fàcil és que es troben i col·lisionen entre ells i, per tant, la reacció es produeix més ràpidament. Per últim tenim el concepte dels catalitzadors. Els catalitzadors són substàncies que no es consumeixen durant la reacció i estan presents en petites quantitats. La seva funció és disminuir l'energia d'activació, és a dir, reduir la barrera energètica necessària perquè la reacció es produeixi. D'aquesta manera, faciliten que les col·lisions entre les partícules siguin efectives. Per exemple, aquí tenim una reacció on l'aigua oxigenada en presència de diòxid de manganès es descomposa en aigua i oxigen. L'òxid de manganès no participa a la reacció. No és ni un reactiu ni un producte, ni es consumeix. Per això se'l posa dins de la fletxa. Moltes gràcies. Fins una altra.